Thank you.
Thank you.
Arriba! Thank you.
Thank you.
Solbassa. Entran Iñaki Peña, Ansu Fati, Farran, Gundogan, Abde y Marcos Alonso.
Doble canvi al Tottenham. Spence amb el dorsal 24 i Divany amb el dorsal 45. Entren en el lloc de Perisic i Skip. Se canvia el Tottenham. Scarlett amb el dorsal 44. Entra en el lloc de Dean Richarlison. Thank you.
la canvia al Barça. La canvia mal, amb el dorsal 27. I Fermín, amb el dorsal 28. Entra en cada lloc Dèric i Oriol Romeu. Thank you.
Sam amb el dorsal 29, entrant en el gol, sumant.
Sofra Riera, director de patrocinis d'Estrella d'Am, lliurarà el trofeu d'estrella d'avui. A Frenkie de Jong! Del nostre club faran el lliurament del trofeu al subcampió d'aquesta edició, el Tottenham Hotspur. És el torn del campió d'aquesta 58a edició del trofeu Joan Gamper. Sergi Roberto, capità del Futbol Club Barcelona, rep la copa davant de la família Gamper. Moltes felicitats! Gràcies a tots i totes per la vostra assistència. Recordeu, el proper partit de l'Estadi Olímpic serà el diumenge 20 d'agost a 8:15 contra el Cádiz. Us hi esperem!